Tens entre 9 i 16 anys? T'agradaria ser part d'un jurat literari format per milers de lectors i lectores com tu? No t'ho pensis més i participa als Premis Atrapallibres i Protagonista Jove, un certamen literari en què els infants i joves lectors sou el jurat. Vosaltres decidiu quines són les millors obres de literatura infantil i juvenil publicades en català l'any anterior. T'hi vols apuntar? Pots fer-ho a través de la teva escola, amb el club de lectura de la teva biblioteca o llibreria, o pel teu compte, amb l'ajuda de la teva família. Per inscriure-t'hi, en primer lloc cal que escollis una de les tres categories del Premi Atrapallibres o una de les dues del Premi Protagonista Jove, i que emplenis el formulari que trobaràs a la web dels Premis. Tens temps fins al 31 de desembre. Què hauràs de fer si hi participes? 1. Llegir les tres lectures finalistes de la teva categoria. 2. Comentar-les i valorar-les amb altres lectors i lectores com tu. I 3. Votar-les segons les teves preferències. Què us oferim? Guies per jugar, compartir i descobrir-ho tot sobre les obres finalistes, trobades i clubs de lectura. I altres propostes que t'aproparan els autors i les autores de les obres i que et permetran dir-hi la teva. I és que volem sentir la teva opinió, perquè tens criteri i el necessitem. T'hi apuntes? T'esperem.